Criminals els professors, aquells que han d'ensenyar, aquells que han d'educar i inculcar els valors. Volen prendre els honors, fer-nos perdre la paciència i que no hi hagi consciència amb uns ensenyaments fats. De contes van ben errats, mai no perdran l'essència. Criminalització dels qui viuen la docència. No tenen mala consciència, ni remordiments, ni honor. Són delinqüents, per favor. I neguil-ho, que és normal. Creu que el professor fa mal ensenyant. No pas avanci. Si educar espanya a l'infància, ja hauria ser criminal. Som mestre i me sento ofesa quan embruten el meu nom. Vull que s'entemi tothom. La docència és la bellesa de transmetre saviesa per oferir llibertat. I és un bé tan preuat que se mereix el respecte, la valoració i l'afecte de tota la societat. I clar que el mestre doctrina, que és, si no, ensenyar. Ajudar-los a pensar quina és la bona doctrina. Però la ratxa és molt fina. S'ha de ser intel·ligent i no fer tornar la gent persones sense opinió. Per això fa la cançó, per estimular el docent. Ja hi tractaren Galileu, Copèrnic i altres científics, brillants, genis i prolífics en son màxim apogeu. També pagarem el preu per l'escola i la ciència. L'únic crim de la docència és perdre l'autoritat i cedir la potestat al poder i la incompetència.